És temps per la reflexió. És temps pel dol. És temps per l'agraïment. Els que ens cuidem d'estudiar la història, ens interessa especialment documentar i resseguir els canvis i les continuïtats en el devenir del temps. Res més canviant que una situació pandèmica. És abastament conegut que l'impacte de la pesta negra va suposar, d'alguna manera, l'inici del fi d'aquella llarga edat mitjana, com de la mateixa manera la presència de la pesta bubònica va marcar també tota l'edat moderna. És interessant veure en aquest temps que vivim com han estat de recurrents algunes de les nostres preocupacions. Potser tal vegada en aquests temps ens havíem oblidat de la feblesa de la humanitat, de la salut de la condició humana. I ens n'havíem oblidat potser per un excés de confiança en la tecnologia i en la ciència. D'alguna manera, el contagi de la Covid ens recorda com som de febles i com els uns als altres ens hem de cuidar. S'ha parlat molt darrerament, per analogia, del grip espanyol, del mal anomenat grip espanyol. Hem fet un esguard a la documentació municipal i del propi fons de l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena per veure quin impacte i com actuaren els nostres avis i besavis enfront d'aquella gran pandèmia de 1918. Una pandèmia que arrossegà 40 milions de víctimes mortals a tot el planeta i que, penseu-ho bé, sumen més que les víctimes mortals de la Primera i la Segona Guerra Mundial juntes. La crisi epidèmica de 1918 va coincidir amb el final, amb els últims compassos de el que anomenem la Primera Guerra Mundial, aleshores coneguda com la Guerra Europea. El grip s'anomena espanyol per un fet força fortuït. De fet, els primers contagis es van documentar a l'estat del Kansas, a Amèrica del Nord, i foren precisament els soldats americans els que portaren el grip, aquella epidèmia del grip, a Europa. El fet que tota la premsa europea estava intervinguda per la censura bèl·lica, al servei dels interessos de les nacions contrincants en el conflicte, va fer que l'únic país que estava al marge del conflicte i que, per tant, no hi havia la censura imposada en relació als morts, la gran abundància de morts produïda per l'epidèmia, va fer que, de seguida, tots els països europeus anomenessin el grip com el grip espanyol, atès que a Espanya la premsa ho reproduïa abastament. Concretament, el diari de Mataró ens deixa palesa les circumstàncies del conflicte i de l'impacte de la pandèmia, així com també de l'impacte de la crisi que es va desenvolupar a l'entorn de l'epidèmia. El debat actualment tan present de si garantir el progrés de l'economia o de si garantir amb l'aïllament la sanitat pública és un debat antic. A casa nostra, a Mataró, al segle XVII i al segle XVIII, la muralla es fa servir més que per qüestions defensives, per qüestions de profilàctiques, de garantir l'aïllament de la vila primer i ciutat després davant dels brots epidèmics. Garantir la càrrega i la descàrrega de les naus podia ser una font de contagi. Per tant, el debat sobre si garantir el progrés econòmic o l'aïllament sanitari és quelcom que ha estat amb nosaltres pel cap baix des dels últims 4 o 5 segles. L'any 18, així com havia passat també durant els contagis de la pesta negra i durant tots els contagis de la pesta bubònica als segles moderns, es detecta una davallada de l'acció pública, comunitària i econòmica. Detectem com, per exemple, en un any de contagi hi ha menys escriptures públiques perquè el notari ha baixat la persiana de l'escrivania. Detectem que hi ha menys sessions de ple perquè no es convoca el Consell Municipal.
detectem, per exemple, la baixada de l'activitat de les escoles perquè se'n decreta el tancament. L'aïllament ha estat, aleshores, com ara, la gran mesura per evitar contagis. Si ens situem directament a l'epidèmia de 1918, veurem, per exemple, algunes de les qüestions que també ens han fet reflexionar aquests temps. Com, per exemple, si fumar augmentava el risc de contagi o, per exemple, el debat sobre la necessitat d'incrementar el salari del personal sanitari. De fet, l'any 1918, la Junta de l'Hospital acordà l'ascens del salari i la gratificació extraordinària del personal sanitari de l'hospital davant de la gran labor que havien fet a l'entorn de l'assistència del contagi. La premsa dels estats combatents evitava parlar de la pandèmia i el gran impacte de mortaldat sobre la població europea, sobretot perquè coincidia amb el gran nombre de baixes que s'estaven produint al front. Penseu que la Primera Guerra Mundial és la primera gran guerra on s'aplica de forma sistemàtica una maquinària molt avançada i sobretot es generalitza l'ús de gasos com el gas mostassa. Per tant, el nombre de baixes a les trinxees era elevadíssim, però també ho era el nombre de baixes a les infermeries. De fet, la major part de les víctimes eren d'edat jove. El fet de no haver estat immunitzats amb episodis gripals anteriors va provocar la mort d'aquesta gent que no estava immunitzada davant d'un brot de grip tan letal com el d'aleshores. L'impacte de la mortaldat no només causà estralls a nivell demogràfic i també econòmic, sobretot generar un gran impacte a nivell social i moral. Penseu com seria de tràgic per una família mitjana europea haver d'enviar els fills al front amb una mort gairebé més que garantida, ja fos per als impactes de la metralla o dels gasos, i a les filles a les infermeries. Al marge de la gran crisi que es produí entre l'any 18, 19, 20, i que duraria gairebé fins a mitjans dels anys 20 del segle XX, hi ha un altre element que cal tenir present. Alguns historiadors han situat l'ascens de les ideologies nazi, Alemanya i feixista Itàlia en l'origen d'aquella pandèmia. De fet, tant el feixisme de Benito Mussolini com el nazisme d'Adolf Hitler van fer èmfasi en el valor de la joventut, en el valor de la força, de la virilitat, de la potència de la joventut. Per què? Perquè aquella generació havia viscut gairebé la desaparició de tota una generació de gent jove. Fou en aquest històric edifici, aquest monumental Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena, on l'any 1918 s'atengué la major part dels mataronins i maresmencs que s'infectaren del grip espanyol. Molts d'ells van morir, altres no van arribar a temps a aquestes instal·lacions. Com sigui, tant aleshores com ara, el personal sanitari i el personal assistencial, aleshores la major part eren monges, van estar al peu del canó i van treballar oferint el millor de si mateix, 24 hores al dia, per mitigar els efectes d'aquell gran brot epidèmic. L'epidèmia de 1919, misteriosament, com va aparèixer, va desaparèixer. I, de fet, la vacuna no es va identificar fins a 1948. Aleshores, com ara, el personal, com deia, va donar el millor de la seva feina. I aleshores, com ara, la població li ho agraeix. A nosaltres, la resta de la població, els que no som personal sanitari, ens correspon només una cosa: vetllar que la nostra actuació, la nostra actitud, sigui no només d'agraïment vers els sanitaris, sinó també de garantir que amb la nostra manera de fer intentem evitar el contagi. Per tant, ja ho sabeu, neteja de mans, màscara i, sobretot, intentar mantenir les distàncies.